Comencem aquí, als Jardins de Montracó, al costat, a tocar del barri de la Barceloneta i a tocar també d'un tros visible del canal de la dreta del riu Llobregat. El canal de la dreta és una obra molt important de meitats del segle XIX que va ser un element clau a l'hora de transformar l'agricultura pretenca. Pot ser un moment important a la història del Prat, del moment que passa d'agricultura de secà al regadiu, és a mitjan del segle XIX. Sobretot és una població, en principi, molt de caràcter agrícola i a partir de les lleis estatals, sobretot unes lleis famoses que són desamortitzacions, que molta gent li sona, però és un pas que fa la corona d'Isabel II, en principi per afavorir a la burgesia que va augmentant les seves propietats. El 92% de les terres del Prat estan en mans de propietaris barcelonins. La major part d'aquests pertany a la burgesia. Molts d'aquests compradors compren les terres per un fet de prestigi social i es dedicaran doncs, a la caça i a la pesca i no treballaran les terres. Però hi haurà un altre grup important, representat bàsicament per Ferran Puig i Jaume Casanovas, que compraran les terres però per introduir-hi millores. Són aquests propietaris els que invertiran en fer portar l'aigua per regar, els que sanejaran els terrenys, els que, per exemple, cobriran